Isabel Cazorla és la candidata a la Sindicatura Municipal de Greuges de Terrassa que més vots ha rebut de la ciutadania. El resultat s'ha donat a conèixer aquest dilluns en un acte públic de recompte. Bona tarda. El preu dels autobusos municipals de Terrassa es congelarà l'any vinent, tal com recomana la Comissió de Preus de Catalunya. La T25, per tant, continuarà costant 18 euros i el bitllet senzill 1,45 €. Sí que es pujaran els preus dels pàrquings. Foment no expulsa la CECOT a l'espera d'una rectificació abans d'un mes. Antoni Abad nega que la CECOT sobrepassi el seu àmbit geogràfic i reconeix discrepàncies en Foment sobre com afrontar la desafecció creixent cap a les entitats empresarials. Maria Isabel Cazorla és la candidata a la Sindicatura Municipal de Greuges de Terrassa que més vots ha rebut de la ciutadania. El resultat es va donar a conèixer ahir al vespre en un acte públic de recompte celebrat a l'Ajuntament. Per dijous hi ha convocada una reunió extraordinària de la Comissió de Transparència per analitzar les presumptes irregularitats que s'han denunciat des de l'Observatori Ciutadà Municipal. Immediatament després la posava... La candidata síndica de Greuges de Terrassa, Maria Isabel Cazorla, amb 1.169 vots, ha estat la més votada pels ciutadans a exercir el càrrec de defensa dels drets fonamentals. Aquest dilluns al vespre s'ha fet el recompte dels vots presencials, 139, que junt amb els virtuals donen una participació de 3.257 persones, una mica més de l'1% de terrassencs. A l'acte hi han assistit la resta d'aspirants al càrrec, a excepció de Joan Tamayo i David Lobo, que a darrera hora van retirar la seva candidatura per presumptes irregularitats en l'elecció. Un procés participatiu que tenia una vessant presencial, que és el que hem fet avui, l'escrutini, i una vessant també a través d'una plataforma informàtica, que és el que s'ha fet fins ahir a les 12 de la nit, que acabava el termini. Més enllà d'una reclamació formal que hi ha, per part de l'OCMD, doncs nosaltres, però tampoc hi ha cap testimoni ni cap persona que ens digui que s'ha suplantat la seva personalitat o alguna cosa d'aquestes. Qualsevol comissió, sigui de transparència, pot fer el seu informe, però realment qui té la capacitat en aquest sentit de fer unes valoracions almenys peses i on ha de portar veus. Per la seva banda, el periodista i candidat Jordi Estapé confia que la Comissió de Transparència, convocada per aquest dijous, aclareixi la situació denunciada per l'Observatori Ciutadà. Ara el resultat s'elevarà a la Junta de Portaveus, que ho portarà al ple perquè ho ratifiqui. Per la seva banda, Terrassa en Comú reclama que, tal i com demana l'Observatori Ciutadà i la Plataforma d'Entitats d'Acció Ciutadana, puguin assistir a la Junta de Portaveus convocada per divendres. El procés participatiu per escollir el nou síndic de Greuges després de la renúncia d'Isabel Marquès el passat 11 d'abril es va encetar amb la presentació dels 8 candidats, els quals es van poder votar fins diumenge passat. L'objectiu del síndic de Greuges és protegir i defensar els drets fonamentals i les llibertats públiques dels terrassencs en les seves relacions amb l'Ajuntament i organismes dependents i supervisar l'acció municipal. Aquest migdia s'ha fet un minut de silenci davant de l'Ajuntament al Raval de Montserrat per mostrar el condol amb les víctimes dels atemptats terroristes d'Istanbul i El Caire. Hi han participat representants i portaveus dels diferents grups municipals que conformen el consistori. L'acte també s'ha fet en favor de la llibertat d'expressió i pensament i contra aquells que ataquen la convivència i la cohesió. Els dos atemptats d'aquest passat cap de setmana han cobrat la vida a més d'una seixantena de persones. Ho anunciàvem a l'inici de l'informatiu, els preus dels autobusos es congelaran el 2017. La T blanca canviarà una mica de barems per a aquelles persones que la vulguin adquirir. Els aparcaments, en canvi, s'incrementaran entre un 0,2 i un 0,7%. Tot plegat s'aprovarà al ple de desembre.
El preu dels autobusos pel que fa als títols propis municipals es congelaran per al 2017. Aquesta és la proposta que es votarà de manera definitiva en el ple del mes de desembre i que ve donada per la recomanació feta per la Comissió de Preus de Catalunya. Així doncs, la T25 seguirà costant 18 euros i el bitllet senzill 1,45 euros. La T-Blanca, que ofereix viatges il·limitats, també continuarà costant el mateix, però amb els barems una mica canviats pel que fa al nivell d'ingressos de la persona que la demani. Els que tinguin més de 65 anys i uns ingressos anuals de fins a 7.900 euros, la T-Blanca els costarà 5 euros. Els que tinguin fins a 10.300 euros d'ingressos, 10 euros. Fins a 11.900 euros aquest títol els costarà 15 euros i, finalment, aquelles persones majors de 65 anys que ingressin a l'any fins a 12.700 euros, la T-Blanca valdrà 20 euros. Aquests barems són una mica superiors als vigents aquest 2016. El canvi és degut a la voluntat d'homogeneïtzar aquest escalat d'ingressos amb les ordenances fiscals. Segons els tècnics municipals, d'aquesta manera es podrien quedar sense dret a la T-Blanca unes 240 persones, encara que és difícil de precisar pel fet que no tothom té els mateixos ingressos cada any. A gener de 2016, 18.200 persones tenien la possibilitat d'adquirir aquest títol de transport públic creat per la gent gran amb pocs ingressos. D'altra banda, els pàrquings soterrats sí que pujaran els preus. Ho faran seguint l'increment de l'IPC interanual. Alguns ho faran en un 0,2% i uns altres en un 0,7%. Foment del Treball ha donat un mes a la CECOT perquè rectifiqui i no l'ha expulsat. El seu president, el president de la patronal vallesana, Antoni Abad, ha negat que la CECOT sobrepassi el seu àmbit geogràfic i ha reconegut discrepàncies en Foment sobre com afrontar la desafecció creixent cap a les entitats empresarials. Foment del Treball dona un mes de temps a la CECOT perquè rectifiqui i limiti el seu camp d'actuació al Vallès. La Junta Directiva de la Patronal Catalana dona una oportunitat a la terrassenca abans d'expulsar-la si no deixa de buscar associats fora de la comarca. El president de Foment, Joaquim Gai de Montellà, pretenia que l'expulsió es materialitzés aquest mateix dilluns. En declaracions a la xarxa, Antoni Abad reconeix discrepàncies amb l'actual president de Foment sobre com afrontar la desafecció creixent cap a les entitats empresarials. Considera que la patronal catalana necessita canvis en l'estil de governança si vol mantenir-se forta. Creu que aquest mes és una oportunitat per a que les dues ànimes de Foment dialoguin i busquin punts d'acord. Antoni Abad nega que la CECOT s'extralimiti fora del seu àmbit territorial. Cal entendre el que és la CECOT i en la CECOT el que aglutinem és un conjunt molt divers de gremis i d'associacions, molts dels quals tenen àmbit català. Per tant, aquests gremis tenen socis per tot el territori. És bo que, sobretot, expliquem els actius d'aquesta relació i no pas si hi ha algun tema doncs, en algun moment que pot ser o pot provocar algun malentès, doncs em sembla que simplement amb diàleg les coses se solucionen, que és el que probablement hagi faltat. La tensió entre les dues patronals es produeix en un clar clima preelectoral. I és que Antoni Abad, al capdavant de la CECOT des de fa uns anys, ha presentat candidatura a la presidència de Foment, actualment a mans de Gai de Montellà. El malestar de Foment amb la CECOT no és nou i es deu, en part, al clar posicionament de la patronal terrassenca a favor de l'estat propi. S'ha vist agreujat també per la decisió de la CECOT de celebrar des del 2014 la nit de l'empresari a Barcelona fora del Vallès. Apropar la innovació a la ciutadania i posicionar Terrassa com una de les capitals de referència. Amb aquesta intenció neixen els Premis Moncunill a la innovació. L'Ajuntament de Terrassa convoca la primera edició dels Premis Moncunill a la innovació. L'objectiu d'aquests guardons és apropar la innovació a la ciutadania, així com posicionar la ciutat com una de les capitals de la innovació a Catalunya i a la resta d'Espanya. Volem explicar als ciutadans què és la innovació social, què és la innovació cultural, que és la innovació empresarial, la innovació en salut i la innovació en tots els àmbits possibles i al mateix temps volem projectar el vincle al màxim nivell de Terrassa amb la innovació. I per aquest motiu, Vallarta refereix a la tasca feta fins ara en aquest àmbit, com en el Pla de la Innovació de 2007 i la distinció de Terrassa com a Ciutat de la Ciència i la Innovació el 2010. Els Premis Moncunill tindran dues categories, una local i una d'empresa, tot i que en properes edicions la intenció és ampliar-les. El disseny dels guardons ha anat a càrrec de l'artista terrassenca Anna Taratiel, que ha estudiat els elements distintius de l'arquitecte modernista per crear un joc amb els més moderns. Vam agafar un tipus de material també que recordés el futur, com és aquest matraquilat groc fluorescent,
present, i també una part més tradicional com el peu de fusta. Combinats d'aquesta forma, doncs m'abocava a el que seria el tipus de premis. El lliurament dels premis, sense dotació econòmica, es farà el 9 de febrer a les 6 de la tarda al Teatre Principal. L'acte comptarà amb la conferència del psiconeuroimmunòleg, nutricionista i fisioterapeuta Xevi Verdaguer, que parlarà de la salut emocional. Diverses entitats i associacions ciutadanes s'han reunit aquest dilluns per reivindicar més places de residències públiques per a gent gran a Terrassa. Per això s'han organitzat per crear una comissió que vetlli per aquest objectiu i reclamar a la Generalitat que prioritzi l'execució d'aquests equipaments. Els impulsors d'aquesta iniciativa denuncien que, malgrat que Terrassa ja supera els 215.000 habitants, només compta amb una residència pública, la de mossèn Homs, i no se n'ha construït cap de nova en els últims 40 anys. Des de la comissió alerten de la demanda creixent d'aquest servei degut al progressiu envelliment de la població i critiquen l'alt cost que comporten les residències privades, un preu que moltes famílies no poden assumir. Que la persona resident està fora del seu entorn, en 100 places, ja està. Reunió ahir entre l'Ajuntament de Terrassa i una delegació de la Junta Directiva de l'Associació de Veïns de l'Antic Poble de Sant Pere, encapçalada pel president de l'entitat veïnal, Jaume Rosset, per parlar de diversos projectes de l'associació i d'interès per al barri. A la trobada hi van assistir l'alcalde Jordi Ballar, acompanyat de la regidora del districte primer, Meritxell Lluís. Que tenim, aviam, fan la mateixa civilitat que es feia. Cada cop això va pitjor i que no és... Som éssers humans gràcies a la paraula, però també pel silenci. Sobre això ha parlat Teresa Guardans aquest dilluns al Centre Cultural. Guardans és professora del Centre d'Estudi de les Tradicions de la Saviesa i col·labora amb ESADE i la Universitat de Barcelona. És doctora en Humanitats i ha centrat la seva investigació en el coneixement del silenci i del creixement interior. Ha estat la protagonista de la penúltima de les conferències del cicle de tardor 90 minuts per viure, titulada Sobre el silenci, per què l'Homo sapiens necessita callar. Guardans ha explicat que el llenguatge ordena, interpreta i descriu, i el silenci rep, atén, escolta i és la porta de la capacitat de valorar, sorprendre i de la creativitat. I tot això és veritat, tot això és veritat, que hi ha aquest aspecte que és peculiar i específica de la nova civilització que estem desenvolupant. La realitat canvia, que ja som tota una altra cosa. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballar, acompanyat de la regidora de Salut, Maruja Rambla, va rebre ahir a la tarda a una delegació de la Junta de la nova entitat Associació Flamenca Andaluza Rossi Ugal, encapçalada pel seu president, Antoni Merino. A la reunió, Merino ha presentat a l'alcalde l'associació, així com l'acte solidari que l'entitat prepara per al proper dissabte 17 de desembre al Teatre Salesians de Terrassa per aconseguir fons a benefici de l'entitat El Sueño de Aarón per a la investigació de l'atròfia muscular espinal. Ahora le vamos a poner un cuarto, así que ven conmigo ya. Había un grupo de gente, ya estábamos trabajando, haciendo cosas, y decidimos pues ponerle nombre, que se dedica al baile. L'utiller del Terrassa Futbol Club, Pepe Mármol, rebrà aquesta tarda la medalla de la ciutat a l'esperit esportiu. Serà al Saló de Sessions de l'Ajuntament. Mármol porta més de 43 anys de dedicació exclusiva al club. La medalla no només és un reconeixement per les tasques fetes al Terrassa i a l'Estadi Olímpic, sinó també per les seves obligacions professionals en bé de l'esport i de la ciutat. La glosa de l'acte anirà a càrrec d'un exjugador i exentrenador del Terrassa i també amic íntim de l'homenatjat, l'agarenc Miquel Olmo. Segona derrota consecutiva del Sant Cristòbal, aquesta vegada contra el penúltim classificat, el Jesús i Maria, per 1-0. Tot i això, els parroquials ocupen la tercera posició a la taula de Primera Catalana.
El Sant Cristóbal està passant pel seu pitjor moment de forma des de la seva arribada a la primera catalana. El conjunt parroquial va sumar dissabte la segona derrota consecutiva, després de caure per 1-0 al camp del penúltim classificat, el Jesús i Maria. Pablo, al contracop, va tenir la millor ocasió per al Sant Cristóbal a la primera meitat, però el porter Marc Masdeu es va exhibir davant del seu llançament. Ferreres va tenir per als del Deltebre la millor oportunitat, però també el porter Adri va desviar el seu xut. El joc del Sant Cristóbal va decaure en el segon temps, tot i tenir dues bones oportunitats per marcar, però del possible 0-1 es va passar a l'1-0 en un xut enverinat de Brian, al que Adri no hi va poder fer res. Nosotros no hemos estado cómodos en todo el rato, no hemos sabido encontrar la primera parte, a lo mejor sí, pero la segunda parte nos hemos contagiado mucho de su juego y nos hemos puesto nerviosos. Sí que es verdad que a lo mejor en la primera parte hemos tenido una muy clara, que si hubiéramos metido habría cambiado el partido. Pero bueno, creo que Jesús y María ha hecho un buen partido dentro de su juego, en su campo, un campo pequeñito, ellos juegan muy directos, tienen dos jugadores arriba que nos han hecho muchísimo peligro. Els d'Oliver Vallabriga perden la segona posició en detriment de l'Almacelles. Tot i això, són tercers amb els mateixos 27 punts que els lleidatans, però el líder, el Balaguer, ja es troba a 4 punts. Els parroquials tancaran l'any rebent el proper diumenge el cinquè classificat, el Vilanova i la Geltrú. I a la segona catalana, només el Matadepera va aconseguir el triomf en imposar-se per 3-0 al Cardedeu. El Terrassa Futbol Club 1900 va caure 2-0 a Sallent, mentre que la Unió Deportiva San Lorenzo no va passar de l'empat a 1 a casa contra el Berga. L'equip de Mariano Guerrero, doncs, no va poder sumar la tercera victòria consecutiva davant d'un rival que es troba també a la taula mitja de la classificació. Sergi va tenir una bona ocasió per als visitants a l'inici del partit, però va ser el San Lorenzo qui va marcar en els primers 45 minuts. Fran Vega va finalitzar una bona acció col·lectiva per posar el seu equip amb avantatge al descans. A la represa, el Berga va ser superior i va aconseguir un merescut empat mitjançant Calcedo. Matadepera i San Lorenzo tenen 21 punts, mentre que el Terrassa 1906 és 15è amb 13. Més gols, en canvi, es van veure dissabte al Municipal de Can Jofresa. La Unió de Futbol Base Jàbec i Terrassa va golejar 8-2 a l'Europa i continua pressionant els primers classificats. Els de Dani López són sisens amb 24 punts. El Jàbec ja va encarrilar el partit a la primera meitat, arribant-se al descans amb un clar 4-0. Caparrós, Adri i Alejandro, per partida doble, van veure porteria amb facilitat davant d'un rival poc consistent en defensa. Belis va retallar distàncies per a l'Europa només iniciar-se el segon temps, però el gol va ser un miratge. Tres gols consecutius d'Adri, Cencillo i el tercer d'Alejandro van deixar els escapulats sense capacitat de resposta. Dissabte, el Jàbec visita el quart al Badalona amb l'objectiu de guanyar un rival directe en la lluita per les places d'ascens a la Divisió d'Honor Juvenil. El paratriatleta de Sant Cugat, Dani Nafria, ha definit la temporada com a brillant després de convertir-se en el primer ciclista amputat que finalitza la Titan Tròpic i el segon que ho aconsegueix a la Titan Desert. Nafria també ha estat protagonista del documental De aquí no me voy, me echan. Com estàs? Molt bé. També? Sí. El paratriatleta santcugatenc Dani Nafria ha visitat el programa Esport en Marxa després de convertir-se en el primer ciclista amputat que finalitza la Titan Tròpic de Cuba. Nafria va recórrer els prop de 500 quilòmetres en un temps de 25 hores i 26 minuts, dividit en 5 etapes. En carreres aquestes que sempre pillaré calor, jo ja tinc clar que la calor no ho porto bé o el cos no el puc acostumar i això és gestionar-ho. Pitjor moment, cada dia de 12 a 2. Un dels enemics de Nafria ha estat la humitat del recorregut, un circuit dur, ple de desnivells i amb moltes dificultats. El que a mi m'ha costat, el que costa més poder és adaptar-te amb el clima, que és totalment diferent, tot i que aquí tinguem humitat quan arribes allà, et dones compte que aquí humitat no n'hi ha, no? Nafria ha tancat el 2016 amb dos reptes assolits. Ser el primer paratriatleta en acabar la Titan Desert i la Titan Tròpic. El santcugatenc aprofitarà per descansar, tot i que prepara nous reptes per al 2017.
Aquest dilluns, el Cinema Catalunya ha projectat la pel·lícula Ebre del Bressol a la batalla, la història de cinc joves d'entre 17 i 18 anys, també coneguts com la lleva del biberó. Per a ells, la batalla de l'Ebre suposarà el primer contacte amb la Guerra Civil i la pèrdua de la seva innocència. El film, dirigit per Romà Parrado i protagonitzat per Emilio Palacios, Àlex Munné, Enric Auqué, Artur Busquets i Oriol Pla, es va rodar en part a Terrassa. Els escenaris principals de la pel·lícula són la Masia de Torrebonica i la Casa Alegre de Sagrera. Les filmacions es van fer durant l'estiu de l'any passat. La resta es va rodar a la Terra Alta, als mateixos llocs de la batalla. La pel·lícula està produïda per TV3 amb la participació de Canal Sur, entre d'altres. La projecció ha estat a 8:15 del vespre i l'entrada gratuïta. La dotzena edició de la cantata de Nadal de Sant Cugat se centrarà aquest any en el drama de les persones refugiades. La cita tindrà lloc aquest cap de setmana i un any més unirà poesia, música i teatre. La crisi de les persones refugiades, les diferents maneres de viure el Nadal i la dualitat d'aquestes festes són els eixos centrals de la cantata de Nadal d'enguany que es representa aquest diumenge al Teatre Auditori. Tota una simbologia d'uns textos que ens inviten a reflexionar sobre la diferència que hi ha entre viure el Nadal quan el demà és una cosa, quan el demà és una altra. La dotzena edició de la cita nadalenca és obra del poeta Francesc Parcerisses i el compositor Marc Timón i es titula Molsa, suro, paper de plata. Una cosa és la tradició i tot allò que ens apel·la dels nostres records, sobretot els nostres records infantils del Nadal, i un altre és allò, com m'ha dit el Marc, també allò que pensem en cada moment sobre el que aquests moments representen. Parcerisses ha creat una obra dual que ofereix una visió profunda del Nadal, una contradicció que el compositor resident a Hollywood, Marc Timón, ha traslladat a la música. Perquè el Nadal és molt diferent per segons qui el viu, però fins i tot és molt diferent per un mateix, d'un any a l'altre. L'obra combina cor mix i orquestra, i un any més l'actriu Marta Angelat serà l'encarregada d'interpretar alguns dels textos. El concert tindrà lloc diumenge i serà també un homenatge a Leonard Cohen. Gràcies. Arribem al final de l'informatiu i avui acabem amb la 15a edició de la cantada de Nadales que s'ha fet aquest matí al Centre Cultural de Terrassa. Hi han participat uns 670 alumnes de 10 escoles de la ciutat. El concert s'emetrà per Canal Terrassa durant les festes de Nadal. Amb aquestes imatges els deixem, que acabin de passar una bona tarda. Adéu-siau.